En el marc del 25 de novembre ens hem desplaçat a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de la Bisbal d'Empordà per conèixer com s'aborden els casos de violència masclista. En parlarem ara amb el caporal Joan Mates, que és també el cap del grup d'atenció a la víctima d'aquí, dels Mossos d'Esquadra de la Bisbal d'Empordà. Caporal Joan Mates, cap del grup d'atenció a la víctima de la comissaria dels Mossos d'Esquadra de la Bisbal d'Empordà, gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres per donar-me aquesta oportunitat. D'entrada li volia preguntar sobre els protocols i coordinació d'actuació en casos de violència masclista. Quins són els primers passos quan una víctima arriba a la comissaria o es fa una trucada d'urgència? Clar, nosaltres tot el tema de l'atenció a la víctima ho tenim amb unes instruccions operatives del cos policial i amb uns procediments normalitzats de treball que es marquen tota l'atenció i totes les pautes i tot el que s'ha de fer i el tracte amb aquesta víctima. Per exemple, quan fem una diligència policial o obrim un atestat i ve la víctima, el primer que fem és oferir-li els suports d'un advocat del torn d'ofici de violència masclista i la víctima té la possibilitat de poder parlar amb un advocat o una advocada del Col·legi d'Advocats de Girona i informar-se, assessorar-se una mica del procediment de la denúncia i de com anirà tot aquest procediment. És un pas previ que sempre fem quan hi ha una víctima i diu que vol denunciar, de manera que ella ja, quan fa el pas de la denúncia, ja té aquest assessorament legal d'aquest advocat o advocada que està de guàrdia. Després, un cop ja parla amb l'advocada o l'advocat i ja decideix fer la denúncia, doncs comencem a agafar-li una redacció dels fets més rellevants que han passat. A la denúncia recollim una mica un històric dels fets, les agressions, si hi ha punts molt importants, per exemple, si tenen fills, si hi ha dependència econòmica, si viuen de lloguer, si viuen de propietat, si hi ha agressions prèvies o és una agressió puntual. Tot això són ítems que després ens permetran valorar una mica el nivell de risc que tindrà aquella víctima després de fer la denúncia. També se li ofereix a la víctima, quan ve a fer la denúncia i hi ha l'advocat present, la possibilitat de demanar un ordre de protecció, i l'ordre de protecció seria demanar a l'autoritat judicial, al jutge o la jutgessa que porti el cas, si li dona una ordre de prohibició d'aprovament a aquest senyor cap a la víctima o prohibició de comunicació. I si es dona aquesta mesura, després nosaltres ja faríem més endavant un seguiment, una protecció d'aquesta víctima. A part d'això, també, quan hi ha una denúncia, acabem de fer la denúncia, sempre fem una valoració del risc. I la valoració del risc és una mena de qüestionari que tenim pautat, que es dona la informació de quin risc greu té aquella víctima en el moment que està fent la denúncia. Un risc de patir una agressió greu o inclús d'acabar amb una situació fatal. I en funció d'aquest risc que es donen, després nosaltres també hem de fer unes pautes, hem de fer un seguiment, hem de fer un tractament especial d'aquell cas. Amb la mateixa denúncia també fem habitualment consulta de si la persona agressora, per exemple, té armes, llicència d'armes. És un ítem molt important perquè si aquella persona té armes, doncs nosaltres li comissionem i li fem la retirada de les armes i la llicència d'armes, per evitar, si hi ha amenaces o el que sigui, que pugui fer alguna acció cap a aquella víctima. També mirem, per exemple, si hi ha denúncies prèvies, que mirem el nostre sistema informàtic si s'han fet denúncies prèvies, si hi ha hagut retirades de denúncies prèvies o si ja va tenir una ordre de protecció antiga i es va caducar i ara hi ha hagut un altre fet i ho demana. També mirem un registre del Ministeri de Justícia, que són si hi ha hagut procediments judicials d'àmbit estatal, o sigui, d'àmbit de tot Espanya, si han denunciat a Sevilla, Oviedo, nosaltres tenim aquesta informació i això és una informació rellevant que també s'ajunta amb la denúncia i informem al jutjat. Després, en cas de persones que siguin d'origen migrat, si no tenen la situació regulada aquí a Espanya, per exemple, si no tenen permís de residència o tenen una situació regular només amb passaport, fem una consulta al Cos Nacional de Policia per saber si aquella persona com està i en quina situació es troba a nivell administratiu regular. Per víctimes de violència masclista, si són víctimes i fem aquesta petició a la Policia Nacional, la llei contempla que hi ha uns punts que tenen en compte el fet de ser víctima que la poden ajudar en un moment donat a regularitzar o a tenir un permís temporal de residència si són víctimes de violència de gènere, per exemple. A part d'això, després, quan ja fem tot això, hem de citar les víctimes i ja es coordinem amb els jutjats. Els jutjats que tenen de referència habitualment a cada partit judicial, el partit judicial de la Bisbal, el partit judicial de Sant Feliu, hi ha un jutjat que porta el que és violència sobre la dona
i ja ens pautem, habitualment tenim 72 hores des que agafem la denúncia fins que la citem al jutjat i ja ens coordinem amb l'agenda judicial perquè puguin anar l'endemà al jutjat, ella i el denunciat, o bé el detenim o bé se l'imputa el delicte i se cita també pel jutjat. Després, l'endemà, el jutjat ja resol si dona aquesta ordre de protecció o no la dona i si els dona cita per fer el judici al penal, que això ja seria l'elevació que farien. O bé, si el denunciat reconeix els fets, el jutjat de la Bisbal, o el de Sant Feliu en aquest cas, que són els partits judicials que tenim al Baix Empordà, poden decretar una sentència. Un cop ja es comunica als jutjats, també s'informa en funció del risc que ens dona la denúncia, doncs podem, si dona un risc mitjà alt o molt alt, que serien un risc amb més gravetat, es pot proposar a l'autoritat judicial que a aquesta víctima se li posi, a l'agressor i a la víctima, un sistema de pulsera telemàtica per garantir una mica la seva seguretat. De manera que si decreten una ordre d'allunyament, doncs que hi hagi aquest sistema, si el denunciat que porta la pulsera s'apropa a la pulsera de la víctima, doncs que s'activi un avís d'alarma. Després també tenim una coordinació molt estreta amb el que és el Consell Comarcal de Baix Empordà. Aquesta coordinació es reflecteix en comissions que fem cada 6 mesos. Tenim una comissió del Baix Empordà contra la violència masclista, on hi ha representats tots els òrgans que intervenen en temes de violència masclista, de sanitat, educació, serveis socials, i Mossos i inclús policia local. Després també tenim una comissió de prevenció del maltractaments a la gent gran, que també se treballa amb el tema de la violència masclista, que també hi ha reunions, però més enfocades al que seria el maltractament o la violència masclista en persones grans. Després també tenim un servei d'atenció a homes, que això és pioner al Baix Empordà, que es va iniciar ara farà un any aproximadament. Si tenim perfils d'homes que podien acollir-se a aquest dret, se'ls pot oferir. Hi ha una psicòloga i una treballadora social que nosaltres podem fer derivar a aquestes persones perquè rebin aquest servei per part del Consell Comarcal de Servei d'Atenció a Homes. I després també tenim el tema de, un cop la víctima ha estat assistida tant per Mossos com per serveis socials com per els jutjats, per exemple, tenen la possibilitat de descarregar-se un QR, que seria aquest QR que tenim aquí, i amb aquest QR les víctimes poden fer una mena d'enquesta on valoren si hi ha algun punt a millorar o si hi ha alguna cosa que no s'han sentit ben ateses o si volen fer algun comentari. Doncs això seria també una novetat que fem al Baix Empordà. Una altra coordinació molt estreta que fem també és amb tots els serveis socials del Baix Empordà. Els serveis socials del Baix Empordà, cada cop que una víctima fa una denúncia, nosaltres li oferim, si vol, informar als serveis socials per rebre assistència, tant del punt de vista psicològic com assistencial social. Si diuen que sí, enviem un comunicat al Consell Comarcal i ells es posen en contacte amb els serveis socials del municipi i després, al cap de 24 hores, 48, una treballadora social habitualment truca a la víctima i li ofereix una cita per l'assessorar amb tot el tema legal, el tema social, etc. Per exemple, si donen una ordre de protecció o sense donar ordre de protecció també es pot donar, que això es va ampliar, li poden donar un aparell que es diu la Tempro, que és una mena de telèfon mòbil, que si ets víctima se't pot donar a través de serveis socials, i és un telèfon que té unes característiques especials. Una és que si apretes un botonet sense haver de desbloquejar, només apretant un botonet, enregistra tota la conversa i tot el que passa al teu entorn, de manera que és una prova que s'enregistra en una central i si, per exemple, la víctima, l'agressor s'apropa i l'amenaça i ella apreta aquest botó, queda enregistrat i és una prova. I també dona un avís al 112 i diu que aquella víctima on es troba físicament, sense haver d'ella parlar ni donar cap adreça ni res. I és un sistema que a través de serveis socials es pot tramitar. A través de serveis socials també tenim les taules locals de prevenció del que són matrimonis forçats i les taules de prevenció de la mutilació genital femenina. Això són taules que tenim a àmbits municipals, amb serveis socials. També hi ha, componen aquesta taula, bàsicament són serveis socials i serveis de pediatria o sanitaris, i es fa una mena de seguiment de la població que podien estar en risc, que podien patir aquesta situació de maltractament o de violència masclista, que seria matrimonis forçats o mutilació genital femenina. Mutilació genital femenina, sobretot des de pediatria, que es fa un seguiment una mica, si hi ha una població de risc, un control, i si hi ha una pediatra o un servei de pediatria que detecta alguna cosa anormal ens ho comunicaria, o també, per exemple, des de les escoles. Si detecten que hi ha un viatge o que un alumne manifesta un canvi de comportament o es veu
o diu que faran un viatge inesperat, doncs tot això són alertes que fa que es puguem coordinar i es puguem muntar. Després també tenim una coordinació especial amb tot el que és l'Hospital de Palamós, que és el nostre hospital de referència del que és el Baix Empordà. Aquesta coordinació sobretot és en temes d'urgències, quan va una víctima, per exemple, d'una agressió sexual, violència masclista, sigui àmbit parella o no, i el servei d'urgències activa els companys d'investigació i activa habitualment a la metgessa o el metge forense de guàrdia perquè a aquella víctima se li faci una exploració. Perquè si és una agressió física recent, clar, s'han de prendre una sèrie de mesures i mostres que s'han de tenir en compte. Després també, quan són menys víctimes, també amb l'Hospital de Palamós o amb els centres d'assistència primària de la comarca, com podien ser la Bisbal, Torroella, Sant Feliu, etc., si detecten un menor víctima a nivell de pediatria que presenta alguna lesió, que que sigui una sospita que pugui haver una agressió o maltractament, doncs també es poden coordinar amb nosaltres i ho activem tot per obrir diligències. Després, amb infància, amb el servei d'atenció, l'atenció seria infància de les comarques gironines, qualsevol cas de violència de gènere amb el qual hi ha fills menors, comuniquem a infància que hi ha uns menors que han estat testimonis de situacions de violència masclista o violència de gènere. Perquè per nosaltres un menor que viu en un habitatge on s'està exercint violència de gènere o violència masclista fa que també siguin víctimes d'aquesta situació i s'informa a infància perquè després es coordinen amb serveis socials sobre aquesta situació. A nivell de Biogen, el Biogen seria el sistema de seguiment de víctimes que tenim en l'àmbit estatal. O sigui, Mossos tenim el SIAD, que és el SIAD perquè és el Servei d'Atenció a la Víctima de Mossos només, exclusiu, i en canvi el Biogen és d'àmbit estatal i aquí entra informació de Policia Nacional, Guàrdia Civil, Policia Autonòmica Basca i Policia Foral de Navarra i algunes policies locals de l'Estat també incloeixen informació. De manera que qualsevol víctima, si hi ha un canvi de domicili, per exemple, de Sevilla, que vingui a viure a Palamós, o d'aquí se'n va a un altre punt, a través del Biogen és una informació que tenim que escoltem entre diferents policies per saber com està aquella víctima, quin risc té aquella víctima i si s'ha de fer alguna acció especial. També tenim informació penitenciària de tot l'estat espanyol sobre persones que estan relacionades amb violències de gènere. És una base de dades que nosaltres tenim per poder entrar. A nivell de Catalunya, tenim l'oficina d'entorn penitenciari, que també es dona informació quan, per exemple, un agressor acaba a presó en un centre penitenciari, ens trobem que la víctima sovint vol saber si aquella persona sortirà en llibertat, si tindrà permisos. Doncs nosaltres tenim connexió amb l'oficina d'entorn penitenciari i ens informen si aquella persona té previst una sortida o un permís per poder-la informar a la víctima i dir, mira, aquest noi que està a presó, de tal dia a tal dia sortida de permís, potser hem d'incrementar les mesures de protecció i potser hem d'estar més a sobre d'aquella víctima, que ja tingui coneixement. Després tenim en policies locals de tota la comarca, també tenim molta coordinació. Els hi passem totes les ordres de protecció que decreten els jutjats que tenim de referència a Sant Feliu de Guíxols i la Bisbal, perquè ells també tenen coneixement que hi ha unes víctimes al seu municipi que tenen aquesta ordre de protecció i molt sovint també ens coordinem a l'hora de tenir la protecció d'aquella víctima i fer seguiment d'aquella víctima. I per últim tenim el SIC, que és el Servei d'Intervenció en Crisis, que és un servei del Departament d'Igualtat i Feminismes, que és per quan la víctima ha patit una situació molt estressant, com podria ser una agressió sexual o podria ser un fet traumàtic molt greu que requereix una intervenció psicològica urgent. Doncs tenim aquest telèfon de referència, que hi ha un equip i una psicòloga que es pot desplaçar al domicili de la víctima i fer una mica una contenció per evitar o intentar prevenir l'estrès posttraumàtic d'aquella persona. Parlem ara de prevenció al territori. Quines accions o programes de prevenció porten a terme aquí a la comarca del Baix Empordà? Sí, abans no ho he dit al principi, com a atenció a la víctima del grup d'atenció a la víctima, nosaltres fem xerrades a tots els grups de quart d'ESO de la comarca. Oferim la xerrada de com començar tot, que és sobre prevenció de violència masclista. Amb aquesta xerrada el que fan és donar informació a l'alumnat d'indicadors que poden donar informació de que quan inicies una relació sentimental, la immensa majoria de relacions sentimentals seran positives i seran agradables, però aquí hi ha un tant per cent de relacions sentimentals que s'iniciaran i poden evolucionar cap a una situació de maltracte, doncs és donar-li una sèrie d'indicadors perquè l'alumnat pugui identificar-ho i pugui valorar si aquella relació que s'ha iniciat li interessa o no li interessa i detectar tot això.
Després també tenim les taules locals, com he dit abans, de prevenció de matrimonis forçats i mutilació genital femenina, que també és preventiva, perquè sempre s'intenta fer abans de que passi el fet, i si es pot evitar, doncs ho evitem. Hi ha hagut casos que s'ha mediat amb la família, per exemple, quan hi havia sospita d'un matrimoni forçat, s'ha parlat amb la família i s'han obert o s'ha informat a infància quan eren menors, i a través d'aquesta intervenció, o inclús el menor ha marxat a un centre de protecció perquè la família no garantia la seva seguretat i no s'ha arribat a produir aquell matrimoni forçat. No? Doncs això seria un altre exemple de prevenció. Després també tenim les xerrades que fem a casals de persones grans o a entitats socials de persones grans per també prevenir situacions de maltractament, i dintre d'aquest maltractament fem un parèntesi important el que seria tota la violència masclista en persones grans, no? Que és un tema que també anem treballant, que és una xifra, que la xifra negra cada cop és molt gran, i a través d'aquestes xerrades intentem que aquesta xifra negra aflori i cada cop puguin detectar més casos. Després també tenim, per últim, els companys que fan relacions amb la comunitat fan xerrades també a secundària, i bàsicament fan xerrades sobre el que és l'oci nocturn, tot el tema que va haver sobre quan surts de festa, la ingesta de substàncies tipus drogues, quan la gent surt amb oci nocturn, i després per la consciència, i després hi ha agressions sexuals, i doncs tot això es treballa des de tot el que és prevenció de la violència masclista amb l'oci nocturn, i després també fem un apartat que és una violència que cada cop s'està incrementant més, que és tot el que és la violència digital, la violència a través de les xarxes socials, que el que és un perfil jove, doncs cada cop hi ha més, sigui a través d'Instagram, a TikTok, WhatsApp, cada cop tenim més denúncies d'aquest tipus. No? Doncs ara seguim i parlem de la detecció, no? Com es fa per poder detectar els casos de violència masclista. Doncs per detectar els casos, l'entrada principal que tenim de serveis seria a través del 112, quan una persona truca al 112 i informa que veu o és testimoni o la pròpia víctima diu que ha patit una situació de maltractaments, i s'envia un patrulla, un indicatiu policial, al domicili per veure què ha passat i intentar parlar amb la víctima, i si detecta aquí un cas de maltractaments, fer un acompanyament d'aquesta víctima a un centre mèdic perquè se li faci una exploració mèdica i, per exemple, si hi ha lesions físiques es pugui reflectir en un informe mèdic, i després fer un acompanyament a comissaria per presentar aquesta denúncia, acompanyat de l'advocada de víctimes, i fer tot el procediment de diligències que he explicat abans. Una altra entrada important també seria el tema de les denúncies, quan ve directament la víctima aquí a comissaria i manifesta que vol fer la denúncia. Si aquesta persona es presenta a comissaria, el primer punt és recepció, quan entra aquí, i un cop ella manifesta que vol fer una denúncia per violència masclista, automàticament el sistema aquí, el grup d'atenció a la víctima, ens truquen i ja passa aquí al despatx on estem ara, i ja activem l'advocada del servei de guàrdia i ja iniciem tot el procediment legal. També s'ha de dir que venen víctimes que venen a assessorar-se, no venen d'entrada, perquè molt sovint la denúncia, hi ha estudis que diuen que es denuncia un 20% dels casos reals que hi ha. Hi ha un 80% de casos que no es denuncien mai. I hi ha moltes persones que no tenen coneixement de si el fet que està patint és denunciable per la via penal o el límit entre el que és penal i el que seria civil, no? Hi ha molt sovint que també venen a fer assessoraments d'aquest tipus. Vull dir que no sempre que venen a la comissaria és la idea d'acabar amb una denúncia, acabar amb un atestat. Sovint aquí han vingut, potser era un tema que ella no volia denunciar o no era denunciable però era un tema civil i les han derivat a altres serveis i han anat treballant amb elles. Vull dir que hi ha aquestes vies d'entrada. Una altra via també d'entrada són tots els temes d'altres cossos policials que poden donar informació, sobretot policies locals del territori, que són els primers que arriben molt sovint als serveis i són els que coneixen més el veïnat del seu poble, i que un cop fan una intervenció obren diligències i ens passa a nosaltres un expedient perquè nosaltres ampliem aquestes diligències i agafem les denúncies. I inclús també d'altres cossos policials. Ara, la setmana passada vam tenir un cas d'una noia que vivia a la comarca, una noia que estava tancada al seu domicili, que no podia parlar, pràcticament no podia parlar el nostre idioma perquè la tenia completament tancada. Aquesta víctima va poder trucar a una cosina que tenia a Holanda. Amb aquesta cosina que estava a Holanda va trucar a una amiga que vivia a Oviedo, i aquesta amiga que vivia a Oviedo es va presentar a la Policia Nacional d'Oviedo i va presentar una denúncia. La Policia Nacional d'Oviedo automàticament ens informen que hi ha aquest cas, es detecta, es deté l'agressor i la víctima en aquell moment està protegida en un centre de protecció de víctimes, amb el seu fill d'un any.
Vull dir que les vies d'entrada i de coneixement de casos és molt variada i és per qualsevol cos policial. Després també tenim els CIATs, els punts d'informació per a dones, que també a vegades es deriven casos de persones que estan assessorant i ens passen casos perquè puguem parlar amb ella i la puguem assessorar o si vol denunciar. Serveis socials també tenen molta informació del territori i també es poden passar molts casos. Després tenim tot el que hem dit abans, centres sanitaris, centres d'assistència primària, Hospital de Palamós, que també es passen casos, quan detecten allà consultes del metge de família o de pediatria o de ginecologia o de qui sigui, o d'urgències. I després, per últim, tenim també els centres educatius. Tot el que són els centres educatius, escoles o instituts, que també hi ha un protocol que si detecten situacions de violència també es poden activar i podem treballar-ho. Doncs parlem de la protecció, d'aquest seguiment i protecció. Sí. Què es fa des dels Mossos d'Esquadra per poder protegir a les víctimes? Molt bé. Com he dit al principi, cada cop que es fa la denúncia, nosaltres, un cop tenim la denúncia feta i quan la víctima encara està a les nostres dependències, fem una valoració del risc, que es fa a través d'un qüestionari, i aquest qüestionari es dona un valor de risc, un nivell de risc concret. Nosaltres tenim 4 nivells de risc. Pot ser un risc no apreciat, pot ser un risc baix, un risc mitjà, un risc alt o un risc molt alt. En funció del risc que et dona el sistema, la persona que agafa la denúncia té potestat per incrementar el risc, perquè a vegades el sistema no detecta al 100% i tu pots tenir una impressió que potser te fa incrementar aquest risc un grau, i en funció del grau que te dona el risc i el nivell que té, hem de fer una protecció determinada. Aquesta protecció pot ser des d'acompanyaments a la víctima fins que es localitza a l'agressor, o si se'l pot detenir, després controlar, un cop quedi en llibertat, passi a disposició del jutjat i quedi en llibertat, a veure si després té ordre de protecció, si no té ordre de protecció, si la víctima marxa a un centre d'acollida, si no marxa, si l'agressor ingressa a presó o no ingressa a presó. Clar, és fer una protecció de la víctima en funció del nivell que tingui, més propera i més directa o més dilatada en el temps. Doncs li volia seguir preguntant sobre aquest seguiment de la víctima. Quin és aquest seguiment que fan? Sí, un cop, com he dit al principi, teníem un nivell de risc per cada víctima. En el moment que fa la denúncia, que es fa aquesta valoració, hem de fer un seguiment específic. Per exemple, si és un risc no apreciat, se li fa una trucada telefònica habitualment o una entrevista a comissaria, si també la podem citar a comissaria, i li fem una mica d'assessorament, de la denúncia, com evolucionarà, etc. Quan dona un risc baix, fem el seguiment durant 3 mesos, i això vol dir que es fa primer una entrevista o una trucada d'assessorament i després al cap de 3 mesos es fa una altra trucada o entrevista a comissaria per veure com ha evolucionat, perquè et pots trobar que inicialment no hi hagi cap fet i quan passi el temps puguin haver més episodis de violència masclista, per tot el cicle de la violència masclista i totes les fases que hi ha. I si dona un risc mitjà, per exemple, després s'ha de fer un ordre de servei de protecció a aquella víctima. I aquesta ordre de servei vol dir que amb la víctima habitualment fem una entrevista a domicili, mirem les mesures de seguretat que té aquell domicili, fem un reportatge fotogràfic de, per exemple, si té reixes a les finestres, si té alarma, si té porta de seguretat, i mirem una mica si l'agressor volgués accedir a aquell domicili en el qual té una prohibició d'aprovament, per on podia fer-ho, els punts que podien tenir més insegurs per ella. I quan tenim tota aquesta recopilació i amb tota la rutina diària d'ella, per exemple, si té fills i els ha de portar a l'escola, si treballa, les seves rutines, els seus horaris, tota aquesta informació la recopilem amb el que seria l'ordre de servei, i un cop tenim tota aquesta informació amb fotografies i tot documentat, vehicles de l'agressor, vehicles de la víctima, telèfons de confiança de la família, etc., tot això es passa als companys que fan seguretat ciutadana al carrer, que fan patrulla, i a les policies locals de la comarca, perquè tinguin coneixement que hi ha una víctima que viu en un domicili i que s'ha de fer aquest servei perquè ha donat un risc mitjà. Si és un risc alt, tot això s'incrementa, o molt alt, després s'ha de fer un informe, a part de l'observei, un informe que fan els companys dels serveis regionals de l'Arro, que el que fan és un informe més exhaustiu sobre la seguretat d'aquesta víctima, explicant molt detalladament, amb plànols, amb croquis, amb tot, per incrementar la seguretat d'aquesta persona. I si és alt, s'ha de fer una trucada diària. Si és molt alt, el risc que et dona, s'han de fer 2 trucades al dia.
t'he de dir que la majoria de víctimes que són de risc alt o molt alt són per fets molt greus, molt sovint estaríem parlant de tentatives d'homicidi i habitualment aquestes finalitzen quan passen a disposició, si es retira l'agressor, acaben en presó preventiva. Això què vol dir? Que quan el risc està neutralitzat perquè la persona agressora està en un lloc segur, controlada en una presó, o la víctima passa a un centre d'acollida, a una casa de protecció que l'agressor desconeix, això queda neutralitzat i aquesta protecció ja no es faria. Hem de discriminar el que és la protecció policial, que seria això que us estic explicant, i després la protecció judicial. La protecció judicial és quan l'autoritat judicial ens ordena que fem una protecció determinada a aquella víctima, que fem uns acompanyaments o que prenguem unes mesures concretes judicialment per a aquella víctima. Això ja ho determina l'autoritat judicial. Quins són els subtipus de violència masclista que es poden trobar? La immensa majoria de casos que instruïm aquí de denúncies, jo diria que quasi el 80-90% són violències de gènere. Les violències de gènere són aquelles que es produeixen amb persones que és víctima dona, agressió home i que tinguin o hagin tingut una relació sentimental. I aquí seria qualsevol fórmula que es vulgui venir al cap, com parelles sentimentals, parelles de fet, persones casades, separades, divorciades, tinguin o no convivència. Aquesta seria la majoria de denúncies que fem per violència de gènere i la resta de violència masclistes seria la genèrica quan és una víctima dona i l'agressor és un home i l'agredeix pel fet de ser dona. Com podem parlar d'agressions sexuals, per exemple, de persones desconegudes per la víctima o del seu entorn però que no tenen aquest vincle sentimental o han tingut aquest vincle sentimental, o víctimes d'agressions sexuals menors que potser un familiar o un conegut o qui sigui les agredeix sexualment i no tenen ni han tingut aquest vincle sentimental i no es poden incloure com a violències de gènere. Doncs ja per acabar, li volia preguntar sobre les dades de violència masclista. Quines dades ens podria facilitar aquí a la comarca del Baix Empordà? Les dades que tenim nosaltres serien des del gener, per exemple, del 2024 fins a l'octubre d'aquest any, del 2025. Si fem una comparativa entre intervals, tenim que del gener del 2024 fins a l'octubre del 2024 van tenir 242 diligències de violència de gènere i van tenir 84 detinguts per violència de gènere al que és el Baix Empordà, la comarca. Si això ho comparem amb el gener del 2025 fins a l'octubre del 2025, ens trobem que hi ha hagut un increment de denúncies i un increment de detencions i tenim que del gener del 2025 a l'octubre del 2025 hem tingut 253 diligències de violència de gènere i 96 detinguts per violència de gènere. Després tenim els que són per violència masclista en l'àmbit familiar, víctima dona, seria, amb aquest interval de temps també hi ha hagut un increment. Teníem que de gener del 2024 fins a l'octubre del 2024 van tenir 40 diligències per violència masclista en l'àmbit familiar, víctima dona, i en canvi amb aquest interval, del gener a l'octubre del 2025 hem tingut 42 diligències. I en quant a detinguts, hem tingut 15 detinguts per violència masclista, àmbit familiar, víctima dona, i en l'interval mateix de gener a octubre del 2025 hem tingut 19 detinguts. Doncs moltíssimes gràcies a caporal Joan Mates i cap del grup d'atenció de la víctima de la comissaria de la Bisbal d'Empordà per atendre'ns. Gràcies a vosaltres per deixar-me explicar una mica la nostra feina i per mirar d'animar a les persones que estan visquent aquesta situació que perdin una mica aquest silenci que la majoria estan patint i que s'atreveixin a venir a comissaria o anar a serveis socials o demanar ajuda on calgui.